L'escola cooperativa neix al 78, una mica un conjunt de parelles joves que no volien una escola pública, tampoc no volien una escola religiosa i volien una escola laica, però que fos concertada. Llavors van constituir aquesta cooperativa i aquests principis fundacionals han estat vigents fins ara. L'avantatge que tenim a Viladecans és que en aquests moments les escoles estaven a un nivell molt bo de qualitat i hi ha veritablement una competència, però aquesta competència ja no és tant sobre una competència de quina està més a prop o si és pública o privada, sinó és veritablement que els pares saben escollir molt i hi ha molta diferència de projectes. En aquest sentit, que hi hagi una escola com Teide, que és una cooperativa, és un element singular que també reforça molt la idea d'aquesta escola. Vam ser pares que van fundar, diguéssim, la cooperativa. Llavors, clar, han sigut molts anys, molts records molt macos, molt esforç, en fi, tot positiu per això, tot molt bé. Els profes, els companys, és una escola que sempre m'ha ajudat en qualsevol moment i sempre estic com en una segona casa. Jo vaig anar a matricular el meu fill quan tenia 2 anys i me n'he quedat 40. Vull dir que per mi és casa meva.